Vull fer com a alcaldessa una crida molt especial als barcelonins i les barcelonines, als veïns i veïnes de tot Catalunya, també a persones de tot l'Estat i d'altres països que ens vulguin acompanyar en aquesta gran manifestació que ha de culminar aquesta setmana, que ha estat una setmana dura, ha estat una setmana de dol, però també ha estat una setmana d'una resposta exemplar per part de la ciutadania. I és precisament perquè la ciutadania ha marcat el camí, és precisament perquè la gent ens ha dit com hem d'actuar i que tothom en aquesta ciutat i a Catalunya ha donat el millor de si mateixa, és precisament per això que hem cridat a manifestar-nos amb una manifestació que ha de ser de la gent, de la ciutadania. Com sabeu, aquesta manifestació tindrà una única pancarta de capçalera que serà liderada per la ciutadania i en particular per les persones que han estat des del primer moment, des del minut zero, atenent a les persones, a les víctimes, a les persones afectades per aquest terrible atemptat, donant el millor de si mateixes. I ens referim, evidentment, als professionals dels diferents serveis públics, dels cossos de seguretat, dels serveis d'emergència, però també als veïns i veïnes de la Rambla, als comerciants, als taxistes, a molts altres col·lectius que van estar allà des del minut zero, sense pensar ni tan sols en si mateixos i donant el millor de si mateixos per poder donar resposta en aquesta terrible agressió que hem patit al carrer de la Rambla de la nostra ciutat.